Aquest és un llibre anomenat Un robatori molt relliscós, de Patricia García Rocho. Per on han marxat? Pregunta la Tina. Les formigues neguen amb el cap. Només ens ajudaran si els donem alguna cosa a canvi, aclareix el Ro, per compensar que els hem destrossat part del formiguer. La Tina mira la terra que s'ha desprès amb cara de culpa. No et preocupis, sabent que ha sigut sense voler. Farem un tracte amb elles, proposa el Ro. Harry Potter y la Cámara Secreta, de J.K. Rowling. Una sensació estranya i desagradable li va començar al muscle i se li va estendre fins a la punta dels dits. Va sentir com si se l'estiguera desinflant el braç. No s'atrevia a mirar què estava passant. Havia tancat els ulls i havia girat la cara cap a una altra banda. Però els seus temors es van confirmar quan va sentir que a la gent que l'envoltava se li tallava la respiració i Pau Parra començava a disparar la màquina de fotografiar com un boig. El braç ja no li feia mal, però tampoc tenia ni la remota sensació de tenir braç. El soroll de la pluja, de Teresa Ruiz Benlloc. Durant quasi 10 anys, Marta ha sentit el mateix soroll de pluja. Només variava la quantitat. El soroll a la presó sempre és el mateix, de martellada, de colp sec sobre la teulada, l'asfalt o la paret. Plou d'amagat, saps que la pluja hi és, però no la veus. No pots obrir una finestra i olorar el seu rastre. Però l'olor de la pluja no s'oblida, per més anys que passen. Es guarda en un racó de la memòria i quan un dia ets lliure i notes les primeres gotes, alces la cara al cel i et sents feliç de veure, de sentir que l'aigua de la pluja es barreja amb les teues llàgrimes que ni pots ni vols contindre, i rius, i plores, i crides, i fas voltes, i demanes que dure una mica més, aquella aigua que et lleva capes de records que et feren oblidar l'olor de la pluja, de terra mullada. A voltes em sent menuda. Pels matins, quan vaig a l'escola, em sent menuda. Pel camí hi ha arbres grans i frondosos. Als llibres hi ha centenars de milions de paraules i milers d'històries fantàstiques. Però avui he vist les coses d'una altra manera. Quan m'he alçat, he vist el meu amic Joaquí. Trau el fem i porta els contenidors on repartís amb molta cura. Joaquí és gran. Quan he entrat a l'escola, m'ha rebut Inés. Li he ensenyat el dibuix que he fet de mi de major. Vull ser astronauta. Hi ha tan poques dones astronautes. Inés és gran. A voltes em sent menuda, però no importa, perquè si sóc menuda puc fer coses menudes i totes juntes formen una cosa gran. A voltes em sent menuda, però he après que la vida està plena de coses menudes i úniques. Així a voltes em sent molt